No, això és horrible, vivimos en una societat, no. No. Però sí. No, però és que sí. Estem en un moment. Ja feia un temps que escrivia sobre laberints perquè és una cosa que a mi em ressonava. Jo de petit dibuixava laberints obsessivament i de cop en un moment de la vida en què em sento una mica perdut connecto amb aquesta imatge del nen que dibuixa laberints, no sé si per buscar una sortida o per perdre's, perquè vol perdre's, no? I aquí doncs apareix la convocatòria de la beca Odisseu i dic, mira, és l'oportunitat de fotre'm a escriure. Jo sempre havia escrit coses però no havia acabat cap text com estrenat, fet, tal, i vaig dir, doncs potser és el moment. Jo crec que inevitablement ressona molt amb tota la gent que ha crescut esmorzant amb el Doraemon, però d'altra banda jo crec que sí que hi ha altres referents que fins i tot aquesta generació no pillarà, però potser, o sí, però que ressona més com a gent una mica més adulta. Les pel·lis de la Meryl Streep que són intergeneracionals de cop i volta, o David Lynch, també, no? Sí. Jo crec que el fet de sentir-se perduts o perdudes és una cosa que ha passat a totes les generacions, no? Sí que nosaltres utilitzem les nostres estètiques, els nostres referents, no? Els nostres icones i llegendes, i mites, no? Igual que parlem del Minotaure, que és un mite històric, doncs el nostre mite pop és, per exemple, el Doraemon, no? O el Super 3, però en el fons, en la temàtica pot connectar-hi, jo crec que hi pot interpel·lar qualsevol que s'hagi sentit perdut, que jo crec que tothom. El món impulsa molt a trobar sortides, a tenir certeses, no? A tenir les coses clares, a triar un camí únic, no? I el laberint ens convida a dedicar una estona a perdre'ns, no? A provar camins, a equivocar-nos, a anar, a tornar, a no trobar la sortida, no? I a gaudir del plaer de perdre's. I això, en els temps que corren, aquest capitalisme hiperproductiu, de tenir-ho tot clar, no? De direccions clares, jo crec que és una potencialitat. I és una cosa que costa molt, no? Sempre sembla, a nivell personal, professional, que has de tenir-ho tot clar, que has de tenir les idees molt clares, no? Saber el que vols tota l'estona, no? Qui seràs, cap on et dirigeixes, no? Que pel camí poden haver passat moltes coses. És que jo crec que hi ha alguna o sigui, d'una gran decepció. O sigui, com... Per mi l'obra hi ha una part que parla de la decepció. I el Doraemon, quan de cop el veus i dius, ostres... O sigui, és molt decepcionant. I és que la vida és molt decepcionant. I també és el que hi ha. Vull dir, com hi ha una part que és com és el que hi ha i anem a riure una mica d'això, perquè nosaltres potser anàvem amb unes expectatives, tots, quan som petits, de cop tens unes expectatives de la vida, de que faràs no sé què i que no sé quantos, i uns somnis, i tant de bo els meus somnis es fessin realitat, i de cop, doncs potser no, i mira, no passa res tampoc. És un mirall, no? Grotesc, és un mirall desagradable, còmic per desagradable, o sigui, tot alhora, però perquè podria ser qualsevol senyora que tots coneixem, però també hi ha alguna cosa de futurible, de dir, bueno, que jo no em converteixi en això, no? Que és el que precisament parlàvem dels cabits, ha decidit anar tirant amb el que li ha donat la vida, dir sí a tots, vinga, va, perquè s'han de tenir les coses clares, no? Perquè s'ha d'anar cap a l'èxit, i no és feliç amb el que té, no? I el món de somni que ens ha venut és mentida, no? Bueno, això no és spoiler, no? No. Jo crec que un temor també és la por, en totes les seves possibilitats. La por a perdre's, la por a fracassar, la por a milions de coses, al futur. Contra aquesta por, el paper que juga, no? L'art, no? Sense entrar tampoc en una cosa naïf de l'art ens salvarà tots, però sí el paper que juga, no? O pot jugar l'art. Aquí dins, evidentment, també es parla de les relacions familiars, es parla de moltes coses, no? Del sentir-se sol, de l'abandó, però al final, sí, jo crec que en l'arrel, com diu la Carla, és la por. No sé com respondre, però clar, sí que és veritat que hi ha un moment de l'obra que parla molt directament d'això, i quan vam assajar aquest moment ens vam posar a plorar tots, perquè de cop era com, tots, no només nosaltres, sinó com l'equip en general, perquè és veritat que el teatre, en el nostre cas, però podrien ser molts espais, per cadascú tindrà el seu, però per nosaltres el teatre sí que era aquest espai, des de ben petits, no ho sé, de llibertat o de somiar, i un espai de confort molt gran, i de cop rendir-li homenatge en aquest sentit a mi em fa molta il·lusió. Elevar-se, no? Ens elevem del laberint, la nostra porta màgica, que no és una solució que et canviï la vida, no és real, és imaginada, no? Per algú serà el teatre, per algú serà m'és igual, cuinar, no? Els escacs, m'és igual. Però per tothom, no? Aquesta porta es pot obrir una estona, no? Ni que sigui una estona, i ens pot... No és només evadir-se, no? Sinó reconciliar-nos, no? Amb tot, amb la vida. I és veritat, vam plorar molt. Jo crec que és una obra molt reconfortant. Si de cop i volta estàs tenint una època, o no, o l'has tingut
de no saber què collons està passant. Ara és que, a més, estem en un moment com super raro. Aquesta obra és una mica rara, però jo crec que precisament per això és molt reconfortant també perquè dintre de tota aquesta estranyesa i desconcert hi ha molta comèdia, si és agradable, és una abraçadeta. Que bonic, que ho has dit. Si ets fan del Doraemon, de la Meryl Streep, si de vegades penses, hòstia, quin lío tot,